Doncs moltíssimes gràcies. En primer lloc voldria agrair a tots els organitzadors, col·laboradors, a l'Ajuntament de Balaguer, al Clúster, a la Federació de Cooperatives que ha organitzat també aquesta jornada d'impuls i sobretot d'informació, d'informació d'aquesta nova manera de produir energia renovable, que al final és el biogàs, i aquesta valorització dels residus orgànics. En el moment que ja valoritzem, a mi no m'agrada parlar de residus, sinó, com ja s'ha comentat, de recursos, i al final tenim molts recursos al nostre abast que permeten aquesta valorització i aquesta manera de caminar cap a una transició energètica més neutral, assolint aquests objectius de neutralitat climàtica que tenim en l'horitzó per diferents iniciatives i estratègies a nivell d'Europa. Des del Departament d'Acció Climàtica estem sempre encantats de poder col·laborar. De fet, sempre que ens demanen des de la Direcció General o demanen altres direccions generals poder assistir, sempre estem perquè és important informar. Hi ha molta desinformació, aquesta desinformació pot provocar maneres de pensar diferents, no saber el desconeixement fa que els projectes no es vegin amb l'utilitat que tenen i tot això va en contra, al final va en contra de la societat perquè hem de caminar cap d'una altra manera. I ja crec que com a estat i com a regió, com a comunitat autònoma, ja ens toca iniciar aquest camí perquè portem molts anys d'endarreriment. També s'ha comentat, a nivell d'Europa, tot el nombre de plantes que tenim i nosaltres aquí al nostre territori encara estem a la cua. La meva ponència o la meva explicació va en relació a com impulsem des del Departament d'Acció Climàtica les plantes de biogàs. En aquest sentit, i ja es va presentar en el BIT, en el Congrés de Bioeconomia, el març passat, en el marc de la Fira del Ram a Osona, una de les mesures era una ordre d'ajuts, unes bases reguladores que impulsessin diferents plantes de biogàs. Em centraré en aquest ordre d'ajuts, que quasi el tenim embastat. Es va posar un termini de 3 mesos per publicar l'ordre, però aquesta ordre ha anat canviant a mesura que anàvem treballant-hi i segurament a finals d'octubre disposarem d'aquestes bases reguladores. Ara explicaré una mica més el detall. El context també s'ha comentat ara en aquesta presentació, en la presentació per diferents ponents de la primera part de la jornada. Ens trobem en un context, amb una realitat mediambiental de transició ecològica, sí o sí, o sigui, hem d'anar a caminar cap aquí, amb un canvi climàtic, que ja el tenim i que hem de mitigar, adaptar-nos i mitigar, i on el sector ramader és peça molt important per aconseguir aquesta implementació de l'estratègia de reducció europea de reducció d'emissions de gasos d'efecte hivernacle per l'obtenció d'energies renovables amb la producció de biogàs en aquest cas i així mateix per l'obtenció de fertilitzants d'origen orgànic d'alta qualitat amb dejeccions ramaderes i altres residus orgànics metanogènics. Per tant, tot aquest context fa que des del Departament d'Acció Climàtica s'estigui treballant en un pla estratègic de biogàs de Catalunya en el període comprès entre el 23 i el 2030. Estem ara mateix en la part de redacció, suposo que també en un parell de mesos podrem disposar d'aquest document, d'aquest pla estratègic, que al final, a banda de posar els objectius d'aquest pla i quines accions i mesures s'han d'implementar per aconseguir aquests objectius, no deixarà de descriure una mena de model, com ha de ser el biogàs, com han de ser les plantes, com ha de ser el nostre model de producció de biogàs a nivell de Catalunya. Estem en redacció, s'està treballant amb totes les unitats que poden aportar en aquest pla estratègic i es compartirà tot el document prèviament a la seva aprovació, lògicament, perquè al final no deixa de ser també un document informatiu, un informatiu estratègic de planificació, però també informatiu de cara a la societat. A banda, estem treballant amb un grup de treball per simplificació i agilització en la tramitació de plantes de biogàs. Ja sabeu que tots que sou promotors de diferents plantes de biogàs, doncs tot el periple que a vegades s'ha de passar a nivell de tramitació, a nivell de normatives, tots els passos que s'han de fer, doncs estem treballant internament
en el Departament d'Acció Climàtica, també, però amb urbanisme també, per intentar agilitzar i simplificar aquesta tramitació i que aquells projectes que duren anys els puguem escurçar bastant. Hi ha un estudi també que es va encarregar i es permet, fent diferents actuacions i canvis normatius o treballar de manera diferent, poder assolir aquesta disminució en el període de tramitació. Estem treballant també en aquest sentit. Després, publicarem una ordre de bases reguladores amb unes convocatòries d'ajuts per al foment d'instal·lacions de plantes de biogàs i del tractament dels digerits. Parlem moltes vegades, i sempre parlem del biogàs, quan parlem de biogàs com a energia, i a vegades, cada vegada menys espero, ens oblidem del digerit o del digestat, que és el producte que s'obté després d'aquesta valorització, d'aquest tractament, d'aquests residus orgànics, amb o sense dejeccions. Bé, aquest digestat s'ha de tractar, també té un valor, o sigui, al final no ha de ser un residu, ha de ser un altre recurs i la idea és que es treballi, que es tracti per poder utilitzar-lo com a fertilitzant orgànic, per no dependre tant de la fertilització orgànica, tenim un recurs, tenim una ramaderia potent a Catalunya que genera un recurs i aquest recurs s'ha de valoritzar i s'ha d'utilitzar com a fertilitzant, sempre complint amb la normativa, lògicament, com tot, però sempre s'ha de tenir aquesta visió i aquest horitzó. Per tant, aquesta línia d'ajuts, també, a banda de fomentar les instal·lacions, les inversions en plantes de biogàs, també tindrà una línia d'actuació per al tractament dels digerits, per obtenir aquests fertilitzants orgànics que es puguin utilitzar a nivell del marc agrari o que inclús es puguin comercialitzar o exportar a altres zones deficitàries. I també paral·lelament s'està treballant, això ho porta a la Direcció General d'Energia del Departament d'Acció Climàtica, amb una línia d'ajuts a instal·lacions de purificació del biogàs en biometà i en connexions a xarxa. Em centraré en l'ajut que portem des de la Direcció General d'Agricultura i Ramaderia, que és l'ajut a instal·lacions al foment de plantes de biogàs i tractament dels digerits o digestats, en el sentit que aquestes bases reguladores estableix el marc o les bases per la qual es podran acollir en aquestes ajudes als sol·licitants. Són fons propis de la Generalitat, 100%, no són fons europeus, per tant és una aposta molt important del govern de la Generalitat d'apostar per al biogàs a Catalunya i per tant disposarem quasi de 80 milions inicialment per impulsar plantes de biogàs a Catalunya. La idea és poder treure aquestes bases reguladores a finals d'octubre, més o menys, i treure 3 convocatòries durant 3 anys, 24, 25 i 26, amb aquests imports, el 24, 46 milions, el 25, 25 milions i el 26, 9 milions, amb un total de 80 milions inicialment. Per tant, amb un caràcter triennial i farem tota la gestió econòmica possible per poder treure aquestes convocatòries en els propers anys. Tot això ha anat canviant, com veieu, almenys els que ja m'heu escoltat alguna vegada o ha escoltat a la Direcció General, perquè a mesura que anem escrivint aquestes bases es va modelant aquest ajut i també els imports també es van modelant. Per tant, d'entrada és una bona iniciativa, un bon impuls amb aquests recursos econòmics de cara a impulsar plantes de biogàs. L'objecte dels ajuts, d'aquests ajuts concrets, són 2. Fomentar les inversions en plantes de biogàs que tractin dejeccions ramaderes. Això és molt important, ja n'hi ha plantes de biogàs que tracten altres residus, o sigui, això no és novedós, però sí que s'impulsarà el tractament de dejeccions ramaderes. Per què? En base al que s'ha comentat abans, en base a l'economia circular, en base a impulsar tota aquella valorització de recursos orgànics que tenim en el país perquè es puguin, a banda de produir energia, que també està molt bé, es puguin produir aquests fertilitzants orgànics de qualitat que puguin revertir en el marc agrari, amb la qual cosa estem fent una economia circular local, territorial. No estem evitant aquestes dependències que tenim de fertilitzants inorgànics, aquestes dependències a nivell d'energia, etc. Per tant, és molt important i impulsarem aquí que es tractin les dejeccions ramaderes
amb altres cosubstrats. Les dejeccions ramaderes, i els que sou entesos ja sabeu que per si soles sí que tenen un efecte metanogènic, però no gaire eficient. Necessita d'altres matèries, d'altres residus orgànics que potenciïn aquest efecte de producció de biogàs. Aquests altres cosubstrats que potenciarem o que impulsarem aquest ajut, a banda de restes de conreus, residus orgànics de les indústries agroalimentàries, la fracció orgànica municipal procedent de recollida selectiva, per tant una fracció orgànica neta, sense propis, d'excel·lent qualitat, i també altres subproductes animals que no van destinats al consum humà, que són els sàndac, pels que sigueu entesos, i altres productes derivats que es puguin transformar, aquests sàndacs, per la producció de biogàs. I a més, instal·lacions al tractament dels digerits generats. Per tant, són dues línies d'actuació diferents, són dues línies d'actuació que el mateix sol·licitant pot demanar alhora, tant l'actuació 1 com l'actuació 2, no són incompatibles. La primera és per les inversions en instal·lacions de plantes de biogàs amb dejeccions ramaderes i altres cosubstrats, i l'actuació 2 és instal·lacions del tractament de digerits. Els beneficiaris, qui poden ser beneficiaris? Aquest ajut és un ajut que s'ha de basar en un reglament d'ajuts d'estat de la Unió Europea. Per tant, tenim un marc europeu amb el qual no ens podem sortir, estaríem intervenint en qüestions de mercat dins de la Unió Europea. Es consideren ajuts d'estat i marca unes regles, un marc normatiu en el que ens hem de basar. En base a això, els beneficiaris que podran demanar aquest ajut són aquestes persones físiques o jurídiques de naturalesa privada o pública. Per tant, entenem que també entitats públiques podrien sol·licitar aquest ajut, agrupacions i comunitats de béns sense personalitat jurídica i els consorcis o altres formes de col·laboració pública-privada. I els requisits per sol·licitar aquest ajut és que, com a mínim, el 50% del pes dels cosubstrats que es tractin en el digestor han de ser dejeccions ramaderes. Per tant, posem un èmfasi important en tractar dejeccions ramaderes, molt important en zones tensionades, on hi ha elevada densitat ramadera, on s'ha de gestionar aquestes dejeccions i a vegades el marc agrari no dona per poder fer l'aplicació corresponent de les dejeccions ramaderes com a fertilitzant en fresc. I a banda del biogàs també estem impulsant altres sistemes de tractament, però el biogàs és una oportunitat molt bona per valoritzar aquestes dejeccions ramaderes. I l'altre requisit és que hi hagi un aprofitament d'aquest biogàs, que aquest biogàs ja s'utilitzi per generar electricitat, energia calorífica o es transformi en biometà i es pugui injectar en xarxa amb qualitat més elevada. Quins són els imports màxims que es podran auxiliar amb els sol·licitants amb aquest ajut, amb aquesta subvenció? Doncs per beneficiari seran 4,5 milions. Inicialment, no sé si és que ens heu sentit, a vegades això va canviant, esperem que ja no canviï més, però vam sortir, volíem fer plantes digestors rurals que diem a nivell de marc agrari, amb aquest ajut, a banda també de les plantes, però vam veure que a nivell de marc agrari hi ha altres línies d'ajut a nivell del departament, a nivell de l'Estat, que també impulsen a nivell d'explotacions agràries el cobriment de basses i l'aprofitament del biogàs que es produeix, etc. Llavors van dir, ens centrarem en les plantes exclusivament descentralitzades, les que no estan en el marc agrari, però sí que intentarem impulsar-les amb un sostre més elevat de subvenció. Per l'optació 1 l'import màxim seria de 3,5 i per al tractament dels digerits o digestats d'1 milió d'euros. En relació a la línia 1, que és les inversions i instal·lacions de plantes de biogàs, l'import màxim, que és el que he comentat, amb una intensitat de l'ajut del 35%, que es pot pujar percentualment si és una petita empresa el sol·licitant en 20 punts, en mitjana empresa en 10 punts, i a més, si fa un aprofitament local o territorial, per dir-ho d'alguna manera, d'aquesta energia que es produeix, és a dir, que la part que no s'autoconsumeix per part de la planta i que se subministra en forma d'energia s'utilitza per a la comunitat energètica, per a una flota de transport captiva, per a una xarxa gasista,
també donarà 10 punts. Per tant, intentem que aquesta energia que s'està produint es valoritzi i també s'aprofiti a nivell més local, territorial. Lògicament, s'han posat uns topalls a nivell de potència de biogàs o electricitat bruta generada amb la cogeneració d'aquest biogàs, que són aquests que estan aquí contemplats. Per tant, tindríem topalls d'intensitat, topall màxim d'import, però també amb uns límits en funció de la producció i l'aprofitament energètic que es produeixi d'aquella instal·lació. A nivell del digerit, l'import màxim és un milió d'euros, a una intensitat del 40%, que també es pot incrementar segons si és una petita empresa o una mitjana empresa, i a més, si aquesta planta de biogàs està ubicada en una zona dins del llistat d'aquest reglament que he comentat abans, d'ajut d'estat, en una zona desfavorida o que diuen zones assistides d'ajuts regionals, a més també tindrà 5 punts més d'increment d'intensitat. Per tant, estem afavorint aquelles zones que també amb aquest objectiu socioeconòmic que ens comentava, que també té en compte el pla estratègic del biogàs, no només energètic sinó socioeconòmic, en zones despoblades, desfavorides, amb generació també de mà d'obra, generació i evitar aquest despoblament que tenim en algunes zones rurals. No concretaré moltíssim, al final quins són els costos auxiliables o subvencionables, ho trobareu quan es publiquin l'ordre, les bases reguladores, però lògicament en l'actuació 1 entrarien tots aquests elements necessaris per fer la inversió de la planta de biogàs. No només estructural, sinó gasímetres, etc. Tot allò està tot ben detallat, i en l'actuació 2 aquests sistemes de tractament que es poden realitzar en aquest digerit per produir un altre subproducte amb un valor fertilitzant de més qualitat o inclús un fertilitzant, que el puguem registrar inclús a nivell de l'Estat perquè és el competent en el registre de fertilitzants. També volem auxiliar l'informe justificatiu de l'auditor. Aquí entrem en què en aquesta certificació d'aquestes plantes es realitzarà per part d'un auditor i també de manera simbòlica també ajudarem a sufragar aquest cost. I aquí he posat XXX perquè encara no tenim una quantitat concreta, havíem sortit amb un import però des de direcció del departament se'ns ha comentat que valorem. També auxiliarem com a cost subvencionable el disseny i la redacció dels projectes d'aquestes plantes de biogàs. No us dic la quantitat perquè encara no la tenim concretada del tot. Lògicament, esperem una avalanxa de projectes, esperem que sí, ja veieu que hi ha recorregut i s'han de valorar aquests expedients. A banda de complir els requisits per ser beneficiari, també s'han de valorar. I aquí tindrem, ara per ara, està d'aquesta manera, o sigui, això encara no està tancat del tot, però està bastant ja embastat i pensem que més o menys hi haurà poquíssimes variacions en quant al que acabarem publicant. Doncs, lògicament, volem incidir si explotacions ramaderes i agrícoles formen part de l'entitat o agrupació que és el beneficiari de l'ajut, tingui més punts, aquell expedient, si està en una zona vulnerable, més punts, o en limítrof, perquè a vegades la zona vulnerable té unes característiques, però la ubicació de la planta ha de ser al costat, que també tingui punts que li ajudin a prioritzar aquests expedients. Quan es tracti més del 50%, o sigui més del 60% o 60%, també donarem més punts en quant de dijeccions en aquell digestor. Quan es demanin les dues ajudes, les dues línies, diguéssim, la línia 1 i 2 també, perquè volem que es tractin els digerits, no ho he comentat abans, però es pot demanar l'ajut de tractament de digerits de plantes existents, no cal que sigui una planta nova, pot ser una sol·licitud independent. Aquells que ja estan en tràmit, que no han iniciat les inversions, també poden demanar l'ajut, per tant, tots aquells projectes que s'estan tramitant poden sol·licitar aquest ajut, no s'ha d'esperar a que es publiqui, s'ha d'esperar que es publiqui, però no que s'iniciï el tràmit un cop publicades les bases, i que es pugui demostrar una planificació a nivell del beneficiari de que a origen de les explotacions ramaderes, i aquí em centro en direccions ramaderes, s'està realitzant un buidatge setmanal, com a mínim 2 cops per setmana,
de les fosses o de la bassa. Per què? Això ja és una qüestió que ja és de sentit comú. Lògicament, quan el purí és més fresc, o les dejeccions més fresques tenen més poder metanogènic, per tant, són més valuoses. Però a vegades les explotacions tenen problemes per fer aquest buidatge setmanal o mensual, inclús, que s'està demanant per normativa. Aquelles explotacions que facin inversions o que s'aconsegueixi aquest buidatge també tindran més punts, perquè estem evitant emissions d'aquesta manera i estem aprofitant aquest nitrogen que s'està escapant a l'atmosfera per poder-lo tractar dins de la planta de biogàs. Es podrà realitzar una bestreta, facilitarem bestretes i pagaments parcials, les dues coses. Que es pot demanar bestreta, un avançament d'aquest ajut, un cop s'ha concedit, sense haver fet l'execució, però a més, si es demana bestreta i has executat una part del projecte, també podràs demanar aquest pagament parcial. O sigui, estem intentant ajudar financerament o econòmicament aquests projectes perquè siguin més viables, almenys al seu inici, que costa molt començar. La justificació us ho he comentat amb un informe auditor, el termini justificació el que estableixi la convocatòria, però sempre amb un horitzó de no anar més enllà del 30 d'octubre de 2027, que això també ho hem allargat una miqueta més, i que la mateixa ordre estableix que en determinades circumstàncies pot demanar una pròrroga, etc., però ja no entraré perquè és un tema normal de subvencions. Compromisos i obligacions. Hi ha compromisos i obligacions. Ja veieu que em centro moltíssim en les dejeccions, perquè és el que em pertoca a mi com a subdirectora general d'Agricultura. Ha d'haver-hi un compromís que aquest 50% de pes de curs substracte que es tracta en el digestor es mantingui durant mínim 10 anys a nivell de la planta, si no s'haurà de retornar a l'ajut. I a més, si hi ha un aprofitament a banda de l'autoconsum, subministrar-ho a comunitats energètiques o xarxes aïllades de gas o les flotes de vehicles captives que he comentat abans, com dona més punts d'intensitat, més ajut, res més ajut, també ha d'haver-hi un compromís de mantenir-ho com a mínim 10 anys. I obligacions? Doncs aquí la planta ha d'estar activa durant com a mínim 10 anys, des de la concessió, des del començament del període de proves del permís ambiental. Aquestes serien, diguéssim, els trets generals d'aquestes bases reguladores, d'aquests ajuts que intentem des del departament impulsar plantes de biogàs que tractin dejeccions a favor de l'economia circular, a favor de menys dependència tant energètica com d'ensums que tenim a nivell de l'agricultura, que les dejeccions ramaderes on hi ha una densitat ramadera elevada tinguin també una manera de valoritzar i que la societat entengui que els residus són recursos, no són residus. Són residus si volem que siguin residus, però hi ha tota la tecnologia perquè siguin recursos i ho puguem aprofitar. Per la meva part, aquesta seria la meva presentació. Espero donar-vos bones notícies als que tingueu un interès que puguem publicar les ordres el més aviat possible, de 2 o 3 mesos, no sé, però espero que no passem ja de l'octubre, ja és personal, ja ho he dit moltes vegades, ja és un repte personal i res més, espero que hagi estat profitosa aquesta explicació per part meva. Moltes gràcies. Bé, simplement, només volia dir que la jornada d'avui, com que havia dit que això s'hauria de transmetre i tal, m'informen que aquesta jornada d'avui s'està gravant íntegrament i que estarà el vídeo disponible a la web de l'Energy Hub Lab de la Paeria de Balaguer. Per tant, que després aquesta jornada també es podrà recuperar i fer-la avinent a aquell que estigui interessat. I jo ja per la meva part, si em disculpeu, continuarem amb la paeria. Que vagi molt bé la jornada. Merci. Molt bé, doncs moltíssimes gràcies, Neus, des de la subdirecció i a la Generalitat, també per la vostra empenta decidida. Ara és el moment i moltes gràcies per acompanyar-nos allà on anem també amb el clúster.